Hola a tothom, gràcies per assistir a la presentació d'aquest llibre que ha fet la Bea, que ha coordinat la Bea. Jo m'agrada dir que la Bea és una catalana que va néixer a Madrid, una persona que amb la seva actitud ha demostrat exactament de què va això de la República Catalana, que no va de sang, no va de territori, sinó que va d'una voluntat de voler pertànyer a un projecte d'entendre la ciutadania, d'entendre la ciutadania republicana com un veritable apoderament de la societat. Aquest és un treball interessant, primer perquè es llegeix molt bé, i vull felicitar també l'editor, el Pagès Editors, per haver-ho fet d'aquesta manera. Es llegeix bé, ràpid, que té veus molt diferents, però que convenen a parlar d'un element que és fundacional de les nostres democràcies, la llibertat d'expressió, que s'ha convertit en una llibertat d'excepció. Reconeixerem la qualitat d'una democràcia quan veiem com és tractada la seva llibertat d'expressió. I si en algun indret, i en aquest cas de la Unió Europea, veiem que ha d'haver-hi un poble que ha d'estar lluitant i reclamant l'exercici i el respecte a la llibertat d'expressió, és que hi ha un problema. Perquè això no hauria de necessitar militància. Hauria de ser una cosa, diguem-ne, universal, una garantia universal que les societats democràtiques respectin la llibertat d'expressió. Haver de lluitar, com s'està fent ara, tant se val, si ets un cantant, si ets un ciutadà anònim que ha escrit una cosa al Facebook o al Twitter, o si ets un representant polític, tant se val, la persecució de la llibertat d'expressió ens amenaça a tots. I aquí hi ha un paper important dels mitjans de comunicació i de la responsabilitat de tots, que és el que ha intentat, crec amb èxit, de demanar-nos la Bea Talegón, que jo us recomano que no només el llegiu, sinó que el feu llegir. Hi ha reflexions molt diverses, fins i tot alguns poden entrar en contradicció, però és que es tracta d'això. El debat democràtic es tracta d'això, de poder posar en contrast idees molt distants, totes legítimes, que tenen a veure amb els valors i elements sobre els quals volem fundar la nostra convivència en comú. Hem decidit conviure en el mateix espai i ho hem decidit persones que pensem molt diferent, però que tanmateix ens posem i ens volem posar d'acord amb les regles amb què ha de funcionar aquesta convivència, que és el respecte a la llibertat de l'altre, de dir coses que a mi no m'agradin gens, de cantar coses que a mi fins i tot em poden arribar a ofendre, i al revés, d'escoltar polítiques o de veure polítiques que potser no comparteixen. Aquesta és la veritable essència de la democràcia, no és aquesta falsa idea de que no hi ha d'haver-hi divisió d'opinions. No, la divisió d'opinions és consubstancial a la democràcia. No podem pensar que perquè no hi hagi cap tipus de discrepància política tenim una societat democràticament madura. Al revés, el que fa que una democràcia sigui madura és la capacitat de poder discutir, de poder debatre en llibertat, sense témer que et persegueixin, que perdis la feina, o que t'insultin, o que t'agredeixin, amb tota normalitat. I, naturalment, la manera de posar-nos d'acord en com resolem les discrepàncies quan ja són clares i manifestes, com passa en el cas de la nostra demanda per una república. Doncs quan passa això, ens hem de posar d'acord en la manera com ho resolem. I la democràcia ha inventat una eina meravellosa, que és pròpia dels sistemes democràtics, que és consultar la gent, perquè la gent ja no només té l'última paraula, és que participa, i ha de participar, i és actor en primera persona i en primera línia del que vol que passi en el seu entorn. Gràcies per fer-ho possible, que vagi molt bé, que el llegiu molt i que, sobretot, com deia, que el feu llegir molt. Gràcies.